I ara ja tenim el Cosme aquí als estudis, és meitat de la setmana, això vol dir que anem a escoltar l'entrevista cosmopolita. Cosme, ¿qué tal? Bon dia. Hombre, qué bueno que viniste. Sí, hombre. Hola, hola. Sí, sí senyor. Sí, ens hem de recordar, només faltaria. No, escolta, jo sempre dic que jo voldria arribar a ser un Pepe Domingo Castaños, que quan me mori estigui encara molt de temps, és com si estigués. No n'hi haurà mai més cap. No. Només en va haver un i ja està. Bueno, el vam gaudir i... Jo he gaudit amb aquest i com sempre dic, i tu saps que el meu líder sempre va ser en la ràdio, ¿quién? Joaquín Soler Serrano. Doncs apa. Pues apa, venga, el nostàlgico. Aquí fas l'entrevista avui? Bueno, amb una persona que la conec fa molt temps, que s'ha dedicat sempre al món polític, tot i que lo seu no era això, però bueno, a més que va i se casa amb un que també és polític, al qual a casa seva sempre es parla de política. Alguns bueno, parlen... això és una pregunta que pots fer-li. Exacte. No, ja l'he anticipat jo, Bueno, tu has donat per fet que parlen de política a casa. Jo sí. Igual no ho tinc tan clar. Jo sí que ho tinc clar perquè ho sé. O sigui que ja està clar. Si hasta al cotxe parlen de política. Ella es diu Violant Cervera. Ella ha sigut una de les militants importants a Convergència, ha estat consellera del govern de Catalunya, ha estat diputada, actualment és regidora i està a l'oposició, i va substituir en aquell moment a Antoni Postius. Violant Cervera, benvinguda i bon migdia. Moltes gràcies per convidar-nos. Bueno, has estat a moltes parcel·les de la vida. On vas néixer? Vaig néixer a Lleida. En quin lloc? En quin carrer? Pues ara no et sabria dir la clínica en la que vaig néixer, però no vaig néixer a casa. Soc de l'Horta de Lleida. Bueno, ja és important, veus? Ja tenim una persona de l'Horta de Lleida que sempre és important. I la teva família què es dedicava? La meva família són pagesos de l'Horta. Continuen sent pagesos? Bueno, no, perquè el meu pare ara ja té 87 anys, tot i que li va costar molt jubilar-se, però i ara tenim plantades ametlles, però el meu pare sempre ha estat pagès i la meva mare és d'Alcarràs, els meus padrins, per tant de part com de part de mare... Si ves de família bé, perquè diuen que els d'Alcarràs eren de pasta. No, casa meva no eren de pasta. I has picat tu a l'hort? Jo he picat a l'hort. A mi, de fet, jo quan era petita volia ser... El meu trauma és que jo volia ser un nen perquè volia ser pagès. I, vaja, a casa meva que eren així conservadors i en aquella època segurament doncs, les nenes havien d'estudiar, doncs no va poder ser. Però jo crec que ara he complert un somni i al jubilar-se el meu pare doncs portem una mica de terra. Violant Cervera, quan entres en política i qui t'encoratja a participar en el món polític? Doncs mira, jo vaig començar militant a Convergència Democràtica de Catalunya just l'any que a l'Oronic li van fer una moció de censura, l'any 89. El meu pare sí que era militant de Convergència i en aquell moment vaig pensar, com que ho vaig trobar tot força dramàtic, vaig pensar que ara és el moment que em necessiten i em vaig fer militant de Convergència. I durant molt de temps he estat militant de base. I has sigut fan de Jordi Pujol? Soc fan del Jordi Pujol. Encara soc fan ara. I de l'Artur Mas? També, molt. Més d'un que de l'altre? Jo crec que són dos polítics molt importants al nostre país i en cada moment doncs, sí que és veritat que he sentit un molt miratge de cara amb ells. No? Jo crec que el president Pujol és el que crea les estructures nacionals del país i vull dir, som el que som gràcies a les polítiques d'aquells 23 anys i després l'Artur Mas, doncs, jo soc molt independentista i és el que comença a fer el pas endavant doncs, per portar sobretot als militants de Convergència perquè es tornin de militants nacionalistes, que en aquell moment érem un partit nacionalista, doncs a ser un partit independentista. Jo conec gent de Convergència que en aquell moment, ja que parles d'independentisme, estaven a Convergència, no ho eren, i eren unes persones molt obertes. Vull recordar a l'Antoni Comas, per exemple, i a Josep Lluís Cleries. No? Ara Josep Lluís Cleries s'ha fet molt independentista, però abans, quan van entrar a Benestar Social, en aquell moment, eren unes persones que van intentar sempre unir, fins i tot gent d'altres cultures espanyoles. Però és que jo crec que l'independentisme no té cap voluntat de desunir. Vull dir, jo soc, com dèiem, políticament filla d'aquella frase del Jordi Pujol de que català és tot aquell que viu i treballa a Catalunya. Exacte, i a més on vol ser, no? La Catalunya en aquell moment dels 6 milions i jo no concebo el país, sobretot si aconseguim doncs, poder ser un país independent amb un país dividit, sinó que el que hauríem d'aconseguir és que doncs el país tirés endavant amb totes les persones que hi viuen. Però a vegades quan un reflexiona i diu, bueno, volem ser independents i volem tindre tal, i pensem que hi ha 17 comunitats autònomes i 2 províncies. Los que volen ser independents són 3, 4. És possible, 3, 4 autonomies, els altres no diguis a Castilla y León, no li diguis a Aragón... Per això nosaltres som independentistes i no federalistes.
el federalisme, en certa manera, hauries de voler que totes les comunitats autònomes doncs, volguessin ser una Espanya federal, i això jo ho entenc perfectament. Hi ha comunitats doncs, que no ho volen. En canvi, Catalunya sí que vol tindre un estatus diferent, una relació diferent amb la de l'estat espanyol, i això passa per poder ser independents i intentar tenir, a més, una relació d'estreta cordialitat amb els nostres veïns. Allò que deien, Madrid no roba. No és veritat, això. Seran els polítics de Madrid els que estan allà, però Madrid és una comunitat encantadora, jo m'ho passo en gran. La realitat és que, i això no ho rebat absolutament ningú, és que Catalunya pateix un dèficit fiscal brutal. Li podem dir, no és Madrid com a comunitat, que ens roba o no ens roba, sinó que aquests 20.000 milions que surten de la butxaca dels ciutadans de Catalunya i no tornen per després quan es fa el repartiment, doncs aquesta és una realitat que ningú absolutament rebat. Canviem de terç. Ara anem a parlar una mica de tu. La gastronomia, què tal te se dona? M'agrada molt cuinar. Sí? Sí, sí. Quin és el plat predilecte? Li diré al teu marit, al Josep Àngel Cullerés. Doncs, mira, amb ell especialment li agrada molt com faig el ternasco al forn i els caragols. Això és molt bo de Catalunya i sobretot d'Aragó, que ho fa molt bé. Bueno, doncs, ell sempre diu quan va als restaurants que sempre acaba demanant ternasco, però després acaba dient res com jo no el fa ningú. La veritat és que em surt força bé. I fas família? La família se dedica a la política o no? Bueno, la meva família extensa no, per entendre'ns, i el meu marit, perquè clar, jo el que deia, vull dir, jo vaig fer militant de Convergència doncs, quan tenia 19 anys, però no vaig entrar a la política activa, per entendre'ns, fins a l'any 2011. Vull dir, fins a l'any 2011 vaig ser una militant de base d'aquelles de pedra picada que feia les graelles per les campanyes electorals. I l'any 2011, quan Convergència, quan l'Artur Mas doncs, torna a ser president de la Generalitat, jo vaig amb el Josep Lluís Cleries a fer de directora general d'Acció Cívica i Comunitària, i el meu marit doncs, és el director dels serveis territorials d'ensenyament. Però fins llavors no ens havíem dedicat a la política. Discutíeu molt per les coses? Diu, no, jo crec que que això s'ha de fer així. No, la veritat és que el meu marit no discutim massa, estem els dos bastant alineats. Tu ets més guerrillera, ell és més tranquil, jo penso. Ell és més tranquil, i amb això sí que ens complementem bé, això és veritat. Però ideològicament els dos pensem el mateix. Ara estàs a Junts per Cat. Sí. I deixes la conselleria, perquè hi ha hagut la moguda que ha hagut política al govern de Catalunya. I què suposa per tu estar a l'Ajuntament? Doncs la veritat és que suposa un repte, perquè jo sempre m'havia dirigit més al que era la política nacional, doncs això, directora general, després vaig ser diputada al Parlament, després vaig estar una temporada doncs, aquí amb el delegat del govern, i després doncs, vaig tindre el supergran honor de poder ser consellera del govern del nostre país, que la veritat és que és una experiència i un creixement personal doncs, molt, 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 molt important, perquè t'ajuda també a sortir de Lleida. La gent de Lleida a vegades ens costa una mica, no? Aquesta mirada més nacional. I quan vaig sortir del govern i vaig tornar doncs, a la meva feina, el Toni Postius doncs, em va demanar a veure si el volia acompanyar, i jo sempre penso que Lleida ha perdut un excel·lent alcalde. El Toni hauria estat un excel·lent alcalde per a la ciutat de Lleida, i em poso al seu costat per donar-li un cop de mà. I per tant, ara ho agafo com totes les responsabilitats que he agafat, amb moltíssima responsabilitat. Vull dir, veure la ciutat de Lleida des de casa és d'una manera, i veure-la doncs, des de la institució que governa la ciutat doncs és d'una altra. Jo recordo dues persones, no per ser amics meus i de desprestigiar tampoc la seva tasca política, que jo us vaig admirar. Manel Martí Julià i Divina Esteve, que Oriol Pujol sempre deia que era una gran donassa. Era una gran dona. Hagués sigut una gran política a l'Ajuntament de Lleida. Sí. Bueno, quan a l'època que va estar doncs, al Departament de Comerç Consum i Turisme. Exacte, ja ho era, no? I el Manel Martín el recordo molt, perquè jo vaig tenir la possibilitat també de col·laborar amb el Josep Varela, i ell era la seva mà dreta, per entendre'ns, a l'Ajuntament, i era una excel·lent persona. Els dos eren unes excel·lents persones. Si no haguessis estat a Junts per Cat o Convergència, a on haguessis militant? Doncs a Convergència i a Junts per Cat. No existeix, això anem a suposar que, desapareix. Mira, hi ha partits que estan desapareixent. No hi ha cap altre partit que crec que tingui el complement que tenen aquests dos partits. Segurament no estaria enlloc. Quan havia Convergència i Unió, deia que Convergència ficava la gent i Unió la ideologia.
No n'estic d'acord. Jo crec que la ideologia la posaven els dos. És veritat que Unió tenia, a diferència de Convergència, doncs, que era un partit amb molta tradició històrica i a més tenia les vinculacions amb Europa, que jo crec que això era la gran força, no?, que tenia en aquell moment Convergència i Unió, que Convergència doncs, era el partit de casa, dels petits botiguers, i en canvi Unió li donava doncs, aquesta projecció internacional. I de Lleida què? De Lleida ciutat? Sí, ara estàs a l'Ajuntament. Sí. I de Lleida què? Ja n'hi ha prou per Lleida? Som conformistes? Som victimistes? Jo crec que Lleida és una ciutat excepcional i quan estàs fora de Lleida, totes les persones que som de Lleida, jo ho recordo al govern, vull dir, a mi se m'obrien els ulls cada vegada que sentia la paraula, els ulls i el cor, cada vegada que sentia la paraula Lleida, però de vegades a Lleida ens falta un punt d'autoestima, ens hem de creure molt més tot el que és el nostre patrimoni, tot el que és la força de la nostra gent i especialment doncs, el miratge que tenim amb la Seu Vella, no? I per tant ens ho hem de creure nosaltres i el dia que acabem de creure'ns que som la segona capital del país, doncs Lleida acabarà de tirar endavant. Per acabar, te diré 4 noms i me dius un mot. D'acord. 4 noms, Antoni Siurana. L'alcalde de Lleida. Manel Oronic. Bueno, va ser un gran visionari. De fet, va estar només 2 anys a l'Ajuntament i moltes de les... Un mot. Visionari. Àngel Ros. Ui, te costa, Sí. Sí. Bueno, no ho sabria definir-te. Miquel Puello. Bueno, va intentar fer un canvi a la ciutat. He dit 4, afegiré l'actual alcalde, Félix La Rosa. Té un gran repte per acabar de consolidar projectes iniciats en el mandat anterior. I col·laboraràs perquè sigui així? Jo li vaig dir que des del començament que la nostra posició seria responsable. Tot allò que sigui bo per la ciutat de Lleida ens hi trobarà. Doncs jo acabo per la meva banda, ara ho farem a l'inrevés. Em coneixes, bueno, fa un any o 2, no? Tu i jo ens coneixem. No, ens coneixem des de fa molts anys. Ala, fes-me una pregunta compromesa davant de l'audiència i dius, mira, ja l'he enganxat. És difícil, que m'enganxis. Com és que no t'has dedicat a la política? Senzillament a la política activa no. Tu saps que jo sempre he estat darrere de moltes coses polítiques per aconseguir coses i objectius per les meves entitats. No m'interessa la política, la veritat. M'interessa que els polítics m'escoltin per representar el que represento. No cal que em presentem unes eleccions perquè tinc més força que podria tindre estant de regidor, de diputat. En aquest moment crec que tinc més força que els propis polítics. Veus com no t'he enganxat. No, és difícil. I tu ho saps. Sí. No serà que no m'ho hagin proposat, que també ho saps. Però escolta, Cosme, si al final haguessis sortit amb una llista, quina regidoria t'hagués agradat agafar? Jo, participació ciutadana o serveis socials, sempre. Sempre que és la meva tasca. Si no, cultura. Bueno, jo crec que és cultura, igualment, O sigui, però no ho és. Bueno, a veure, ahir vaig sentir a la Pilar i tal, i te va explicar un programa. Que sí, però que no funciona així. Bueno, és igual, la cultura. Si ara estem fent cultura, i quan aquest matí he esmorzat un bocata de pernil i feia cultura gastronòmica. Sí, claro. Això és cultura. Tot és cultura. Jo crec que se li donaria bé el de participació ciutadana. Sí. Va, ja m'ho van proposar en tiempos del Franco, no m'interessa. De moment m'interessa ser amic de tothom i sobretot no es pot ser amic de tothom. No, és bo, perquè quan diuen jo sóc amic d'un periodista, dic que malament vas pel món. No. Les amistats s'han de mantenir sempre. Violant Cervera, bona feina a seguir treballant per Lleida, per la cultura, i tot això d'independentisme és qüestió tuya. Molt bé, moltíssimes gràcies. Fins aquí arriba la nostra entrevista cosmopolita. Per cert, aquells que ens escolten i que després envien WhatsApp, o sigui, tal, el que tenen que fer és també proposar a qui creuen que té entrevista a la ciutat de Lleida. No importa que sigui una autoritat. Ja van veure que van portar una persona de peu del barri de Pardinyes que al Ricard li va encantar. Sí. La Ramona, que me la vaig trobar ahir, precisament, amb una cosa de participació que va estar molt bé. Bueno, però va explicar coses molt curioses, Sí, la veritat és que sí. Algú me pregunten que al gust de la casa per què no li faig l'entrevista. Ja li farem, home. Bueno, no cal. Al conserge de l'Ajuntament de Lleida. El Tonet no, ja ha estat aquí el Tonet. Sí, ja ha estat. Gràcies, Cosme. Que vagi bé. Salut.